I un curtcircuit o un aparell d'aire condicionat ha provocat avui capvespre un incendi a una empresa de lloguer de cotxes de Calavinyes, a Magaluf. Les flames han cremat caixes i papers que hi havia en un dels magatzems. La policia local ha desallotjat els treballadors ràpidament i ningú no ha resultat ferit o intoxicat. Per precaució, s'han desplaçat 3 unitats dels parcs de bombers de Calvià i Sóller. Una vegada apagat el foc, han ventilat les instal·lacions per evitar ensurts. I els bombers d'Eivissa han extingit aquest migdia un petit incendi que s'ha produït a un infrahabitatge a Sant Antoni de Portmany. Es tracta d'un garatge reconvertit que comparteix una llitera, una petita cuina i una tassa de vàter en un espai de 4 metres quadrats. La veu d'alarma l'ha donat una nina de 9 anys. Es trobava tota sola a l'interior en el moment en què s'ha produït l'explosió que ha provocat les flames. Ha dit que la seva mare havia sortit feia 5 minuts. A l'interior, la Guàrdia Civil també ha trobat petites quantitats d'haixix. El cas es troba ara en mans de la Fiscalia de Menors. Al parecer, pues bueno, ha sido un, parece ser un cortocircuito que ha prendido fuego a un colchón. La explosión se vincula a la rotura del falso techo y bueno, no tenemos que lamentar daños personales, no hay ningún herido ni nadie. Creo que solo tenía una toma de enchufe y ahí supongo que habrán conectado varias cosas y algún mal contacto.